a la narració, abans de la cançó, és el meu cor. No haureu de dir ni de fer res, perquè com és una cançó molt suau, el que farem serà baixar la llum de l'escenari i crear un ambient molt íntim, molt tranquil. Però, oi que sí que al final ens hem de posar una cosa? Al cor. Doncs, com sempre, no us moveu i no l'agafeu fins que jo ho indiqui, que serà tot just quan digui l'última frase. Quan jo us digui, oi que ja sabeu de què parlo? Aleshores, us faré així. Agafareu el cor amb molt de silenci, us el posareu ràpidament i us preparareu per cantar És el meu cor.